Com és que t'ha agafat per l'oceanografia? És que adoro el mar! Mare meva, segur que me'n sortiré de tot. Ho sento, estàs bé? Ho sento molt. Diria que es diu Sunrise Katamilla. Ah, al costat estan fent un edifici? Just a... Dreta! S'ha quedat foc al número 43 de Katamilla. S'està estenent a l'edifici del costat. Sembla que han muntat un castell de focs artificials. Hem evacuat els inquilins dels primers pisos, però encara falta una jove del 8è pis. Sense permís i sense autorització pirotècnica? Hinageshi! No s'hi poden portar objectes a la cistella! Ho sento. La tinc des que era petita. De fet, està feta a pols. Et veig des del terrat del parc de bombers. Hinageshi! Marxem! Adéu. Em penso que jo no estic fet per això. Si no et surt prou bé, prova de fer-ho millor. Ja ho provo, però no és tan fàcil. Pot ser que aquesta no sigui la meva vocació. Me'n vaig a surfejar. No tinc gens de son. Que estrany. Dorm fins que hi siguem, si vols. Deus estar esgotada de la mudança. Sempre hi he volgut tornar. I per això vaig a la universitat d'aquí. És Hinageshi. Es llegeix Hinageshi? Minako Hinageshi. Escolta, quan hi torni a haver un incendi, procura sortir més de pressa. Hinageshi, estàs bé? Ho tornaré a provar. He preparat una barreja que combini amb els entrepans. Ho vaig pensar quan em va salvar de l'incendi. Tu ets una mena d'heroi o alguna cosa així, Què Hinageshi. dius, va, i ara? M'has dut a un lloc amb onades tranquil·les i jo... Vull dir, Minato, amb tu no corro perill. Jo et salvaré. Sempre. Un antic empleat nostre hi ha obert un cafè allà. Si volen anar, aquesta és la seva adreça. Té un equipament més modern que el nostre. Podríem surfejar les onades junts. Tot i que jo encara no en sàpiga gaire. Que maco que és el florista. I tant! Soc un client. I tant ets, maco. Volem anar a veure els focs artificials. Vols venir amb nosaltres per provar-ho? Ho sento, tinc una germana repel·lent. No cal que et disculpis, burro. Que enamorar-se és només cosa de rucs. La pop de màcules blaves i saliva verinosa se'n torna cap a casa. Adeu! Aquest és un missatge de Shota Namikoshi, Ama Yoshida. Bon Nadal! Vull passar la resta de la meva vida amb tu. Casa't amb mi. Quina meravella! Que és tan romàntic! Minato Hinageshi. El teu cognom és molt complicat d'escriure. L'exterior ha d'estar ben quallat i l'interior es manté líquid. Així és més flexible i no en surt l'arròs. Tens molt de talent, Hinako. Segur que trobaràs alguna cosa. Jo mai he sabut fer res. Jo ja tinc prou feina cuidant-me a mi mateixa per haver-me de preocupar pels altres. A sobre sempre m'ajuden. Fins que puguis surfejar les teves pròpies onades.